Pascual Villén i Marchal. Senyorieta Maria Pons i Gómez, fallera major dels darrers exercicis any 2008 i 2009. Fallers i falleres de Pare Castells, Junta Directiva i Cor d'Honor. Presidents i falleres majors de les falles convidades d'Ausiàs Marc, Sagrada Família i l'Alquenància. Vellea 2009, Dama d'Honor i President de la Foguera Barri l'Harmonia. Amics, familiars, benvinguts tots al dia de la presentació de la meva falla i de la meva també. Moltes són les coses que he de dir. Hi ha molta gent, però com ho he de dir és una altra història. Per a mi la presentació és un dia molt important, no tan sols perquè el considero com el primer dia oficial de falles, sinó també perquè és l'acte oficial de presentació en societat de tota la gent que m'ha d'acompanyar al llarg d'aquest any. Ni tan sols ara que sóc aquí em puc creure que sóc jo qui està dient aquestes paraules. Me'n recorde quan era Maria, la fallera major, qui estava dient les coses, el seu discurs. I m'imaginava jo dient el discurs. Quan estava en casa m'imaginava que estava jo seguint la fallera major. Però ara ja no és moment de somiar, ara és moment de viure-ho, de sentir-ho, de disfrutar-ho. 1984 va ser l'any de naixement d'esta falla i també del meu, però no va ser fins 2 anys després que jo vaig arribar a aquesta. És per això que, sense dir noms, m'agradaria fer una especial menció a aquelles persones que van fer possible que aquesta falla existira i també a aquelles persones que any rere any han fet possible que aquesta falla continuï existint. Mireu quin quadre més bonic, és la meva cort, bueno, i Helena, que està ahí. Són les falleres que m'han d'acompanyar a tots els actes que jo vaig. Com vaig dir al meu discurs, què seria d'una fallera major sense cort? I ara, si m'ho permeteu, m'agradaria dirigir unes paraules a cadascuna de les meves falleres. Aroa, què te tinc que dir a tu? Perduda? És que, per qui no ho sàpiga, ha sigut tota la vida esta falla, se cambió y ha vuelto. Y Laureta, te vaig a matar. A Maria vaig deixar l'última. Margarita, que ha tornat. Com és de difícil vindre a les falles i de repente desaparèixer. De fet, a mi això em va passar fa uns anys. I quan deixes de vestir-te durant molts anys és com si algo quedara dormit. Maria, que està per ahí parlant. La secretària, Amparo, Isabel, Marta, Helena, les floretes de la falla. És que realment no hi ha paraules. Pots fer-te un discurs, pots escriure moltes paraules, però al final realment el que compta és el que tens en el cor. Bueno, Maria, tu te volia dir que encara que sigui l'últim any, ja t'ho he dit moltes voltes, és el teu últim any. És el primer any d'un nou exercici que has de viure en esta cort meravellosa, amb tots els fallers i falleres de Pare Castells. A Xenxa, Dama d'Honor, que ja s'està acabant l'exercici, dir-li el mateix, que un nou exercici vindrà i viuràs les fogueres com sempre, amb alegria, amb il·lusió, amb tot el que representa la festa. Al seu president, gràcies per vindre, i a la Dama d'Honor de Xenxa també gràcies per vindre.
a les falleres majors, a Eva Maria, a Mari Carmen, a Núria, moltes gràcies per vindre. I espero que vosaltres us sentiu tan acollides com jo vaig sentir el dia que vaig anar a la vostra falla. Als presidents, dir-los que no tenen més que acompanyar les seves falleres i a les seves dames i vellers. Que el més important és viure la festa, sentir-la, tindre-la al teu cor. I el meu president, que és mon pare, la persona més important que puc tindre al meu costat, què no he de dir-li a ell? A banda de moltes gràcies, papà. I a ma mare, que no volia pujar i que acaba pujant. I a Petra, i a Salva, i a Paco, i a Carmen, que han sigut fallers durant molts anys. A Bernat, que també està per allà al fondo. I a tots i cadascun de vosaltres, a Salva, que m'ha cantat, al meu cosí que està per ahí perdut, que no sabia que venia, Matia, a les gemeles, que no he de dir a Anna i a Lola, que sense ser falleres, sense conèixer les falles, han vingut des de Massarratxos només per a fer-me la pleitesia, quan realment tampoc sabien fer-la. I s'ho han estudiat, i s'ho han mirat, i han escrit, fins que els ha eixit el que els sentien elles. Al senyor regidor, moltes gràcies per assistir. A tot el món, moltes gràcies. I com no tinc res més que dir, perquè ja estic dient que les falles s'han de sentir, vull acabar dient que visca les falles d'Alzira i que visca la falla Pare Castells!